A veure, el franquisme era un sistema autoritari. Perquè et havien matxacat que tot era pecat. Tot. Ens van estafar la joventut a nosaltres. Era una Barcelona grisa, fosca. I jo, com que vinc de la lluita antifranquista, no? I vaig estar empresonat l'any 72, hi havia la sensació de ser un país ocupat. Per tant, tot el que estigués relacionat amb la història anterior de Catalunya, jo no recordo tenir-ho a cap classe ni a cap llibre. Quan l'any 75 encara van executar persones, no? Al dematí ens feien cantar el cara al sol al pati. I va ser un cop d'estat, i llavors va voler anorrear tot el que sonava català. La gente tenía miedo de hablar de política. Pero hay muchas gentes que irían a la caja ahora y sacarían 5.000 euros para la causa para que Franco volviera otra vez al poder. Sí, sí.